Quan l'any 1939 els franquistes van guanyar la Guerra Civil, el règim de Franco va col·locar a cada ajuntament una placa per commemorar el dia de la victòria dels colpistes. A Cardedeu, després de la dictadura, la placa es va retirar i ara s'ha recuperat per fer-ne tasques de conservació. Tenim fotos de quan col·loquen les noves plaques i els noms nous de carrers, etc., però en canvi no tenim cap foto de quan la treien. D'acord? Per tant, és important que tinguem la placa original i com a testimoni, perquè així podem veure que un objecte, que és una de les funcions que té el museu, conservem elements que són objectes, però que són objectes que la gent en aquest cas de Cardedeu, ha decidit que vol guardar com a testimoni per poder explicar història, per tant són documents. Per tant, per nosaltres és important que aquesta peça, bueno, sigui un testimoni que pugui perdurar, que la puguem conservar el millor possible, perquè no deixa de ser aquell element que ens permetrà entendre o conèixer molt millor la història de Cardedeu en els moments bons i els dolents. En aquest cas no és que estiguem molt contents d'haver estat, no?, sota una dictadura, però forma part de la nostra història, del nostre passat, no? Quan l'any 2008 es van obrir les portes del magatzem, s'hi van traslladar més de 8.000 peces. Ara la majoria ja s'han documentat, però n'hi ha moltes, com aquesta placa, que encara esperen ser conservades. Aquí la tenim.